Montbau té molts parcs i jardins, però jo em quedo a casa per protegir-me a mi i als meus veïns. Que necessito comprar un cop a la setmana, he d'anar. Quan més aviat ens confinem bé, abans ens sortirem. Tots som responsables de protegir-nos i protegir. L'Associació de Veïns de Montbau et demana que et quedis a casa. Hola, vecinos y amigos. Montbau sigue siendo un barrio precioso. Ahora está vacío y os echo mucho en falta, pero entre todos lo conseguiremos. Vamos a acabar con este virus, pero para ello todos debemos quedarnos en casa. Hagamos un poco de ejercicio, un poco de tiempo para la lectura, tiempo para la repostería. La higiene es muy importante. Por ti, por nosotros, por todos, por favor, quédate en casa. A la casa dels xuclis sabem molt bé què és el confinament. Des de FANOC us demanem que penseu en els altres. Sigueu responsables i quedeu-vos a casa. Hola, sóc Eduard i des de la Coral Sant Jeroni de Montbau us demanem que us quedeu a casa. Si ho fem, li guanyarem la batalla al Covid-19. Moltes gràcies. Hola, veïns i veïnes de Montbau. Soc Antoni Sánchez, president de l'EF. I des d'aquí us vull desitjar a tots i a totes molta salut i sobretot una cosa que és molt important. Pel bé de tots, quedeu-vos a casa. Jo em quedo. I tu? L'associació musical Big Band de Montbau, ens quedem a casa. Sisplau, quedes a casa. Gràcies. Els Diables de Montbau, ens quedem a casa. No sortiu. Si necessiteu qualsevol cosa, la xarxa de suport mutu que tenim als barris de Sant Genís i Montbau. Jo em quedo a casa. I tu? Ja heu sentit. No sortiu de casa. Si formeu part del col·lectiu de persones vulnerables o de persones de gent gran, mireu el cartell que ve a continuació, veureu un número de telèfon i truqueu-lo, si teniu necessitat. Pertany a la xarxa de suport mutu de Montbau. Us portaran les coses a casa. Per tant, el millor que podeu fer és no sortir. Cuideu-vos. Quedeu-vos a casa. Gràcies.